Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. No deixes per a última hora el vot que pugues emetre avui. Gandia intensifica la seguretat contra la violència de gènere. Comencem amb conseqüències de la propera cita amb les urnes. Gandia és un dels 26 municipis de la província de València on Correus disposarà d'horaris més extensos, ampliant l'atenció este dissabte i diumenge amb l'objectiu d'atendre els nuclis de població on existeix major nombre de documentacions sol·licitades pels electors en el procés dels comicis generals del 23J. D'esta forma, l'oficina de Gandia obrirà les seues portes de 8:30 fins a les 22 hores. Per la seva part, el Grau de Gandia i Oliva mantindran l'ampliació d'horari de 8:30 a 18:30 hores. Malgrat estos majors recursos habilitats per Correus, es recomana a la ciutadania no deixar els tràmits del vot per correu per a última hora i sol·licitar iniciar-los amb el marge de temps suficient per a que el procés es pugui realitzar amb absoluta normalitat. A més, es recorda que el termini per al depòsit del vot per correu per a les eleccions generals finalitza el proper dijous, el 20 de juliol, en l'horari habitual de les oficines de Correus en tota Espanya. En essència, Correus està adoptant des de la convocatòria de les eleccions generals del 23 de juliol totes les mesures organitzatives necessàries per a garantir el compliment de les obligacions que té encomanades durant els processos electorals. Ha formalitzat ja més de 20.000 contratacions de reforç des del passat 30 de maig i està posant tots els recursos tecnològics, logístics i humans al servei del procés. Gandia ha intensificat la seguretat contra la violència de gènere en el marc de la celebració del Pirata Beach Fest, amb la creació d'un punt violeta i un camí segur. La delegada de Protecció, Seguretat i Convivència, Lídia Morán, la responsable d'Igualtat, Maribel Codina, i el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, visitaven esta zona per a conèixer in situ el dispositiu del Pirata Beach Fest i els diferents punts de seguretat instal·lats en el festival. La responsable de Seguretat de Gandia ha indicat que s'ha fet un esforç important perquè tot funcione de forma correcta. De fet, hi ha 46 policies locals atenent els diferents punts de l'esdeveniment, tant en trànsit com en controls de seguretat, i específicament la seguretat de les dones. Pel que fa al que s'ha denominat camí segur, es tracta d'un recorregut que uneix la zona de concerts amb la d'acampada, planificat per la policia local de Gandia i la seva unitat Gesamí contra la violència de gènere. Amb esta finalitat s'han instal·lat símbols i cartells que faciliten este itinerari. S'ha millorat la il·luminació nocturna i s'ha netejat la zona d'elements que puguen dificultar la visibilitat d'una persona durant el trajecte, així com la presència policial en punts estratègics. El comissari principal en cap de la policia local de Gandia ha recordat que és la primera vegada que este itinerari segur es posa en marxa en el Pirata Beach Fest, encara que l'any passat ja es produïa una experiència pilot. Això quant a prevenció, però vegem quines han sigut les atencions policials lligades al Pirata Beach Fest en esta primera jornada de concerts. Indica José Martínez Espasa que el trànsit ha sigut prou fluid i amb únicament una assistència sanitària destacada durant la matinada. Per cert, que els controls al trànsit en la zona per evitar el consum de drogues i alcohol al volant seran intensos. Així ho ha recordat el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, que s'ha fet ressò de les paraules de la delegada del govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, que esta mateixa setmana parlava de tolerància zero en este sentit. Avui divendres se reprenen les festes del Grau de Gandia. A les 22 hores està previst ixe sopar popular organitzat per la confraria de pescadors. I a les 23 hores, l'arribada de la Mare de Déu Blanqueta, patrona del Grau, per mar, a bord de la embarcació La Martina. Demà dissabte segueixen les festes. A les 8 del matí, despertar, i a les 12, cercavila, amb els festers i autoritats. A les 12:30 hores serà l'ofrena i la missa, i ja per la vesprada i la nit, activitats lúdiques, a més del concurs de Fideuà de Gandia, de les associacions del Grau. El Grau de Gandia també celebra este diumenge la festivitat de la Verge del Carme. La jornada comença amb la despertada de les 8 del matí. A les 18:30 hores, cercavila. Mitja hora més tard, missa major a l'església de Sant Nicolau, i a les 20 hores, processó marítim terrestre.
aunque viva más de 600 kilómetros, aunque no tenga acento, aunque no lo ponga... De esta manera comença l'esperat anunci de la loteria de Nadal de cada any, fent al·lusió al sentiment de pertinença que té un al seu lloc habitual de vacances. I un any més, Gandia torna a ser protagonista d'este spot publicitari i esta vegada més se li uneix Oliva. Com ja va passar al 2021, la Costa Saforenca es converteix en un plató de gravació per a celebrar el començament de la venda de la loteria de Nadal, presentant així la tradicional campanya d'estiu baix el concepte creatiu Yo también soy de así. Si no vengo el verano es menos verano, porque si no vengo el invierno es más largo. Porque yo sé dónde ir a cazar. En esta ocasió, la campanya publicitària recull el sentiment de pertinença al nostre lloc de vacances en el que guardem entranyables records. A Gandia es va rodar a la platja, al passeig marítim, a l'edifici Palmera, a l'edifici Hawaii, al club de Colombicultura, a l'estació d'autobusos i també a una administració i a un punt de venda mixt de loteries. Per la seva banda, a Oliva es va rodar als apartaments Isabel i al càmping Olé. Que també perteneces. I si cae aquí... Lotería Nacional. Gente como tú. És el lema del nou spot de Càritas Gandia en el qual mostren l'interior del Centre d'Atenció Integral, el CAI. Un treball publicitari realitzat per l'alumnat de Comunicació Audiovisual del Campus Universitari de Gandia. Un equip de 12 alumnes universitaris que han volgut mostrar el dia a dia dels usuaris del Centre d'Atenció Integral. Asseguren que ha sigut una experiència completa, no sols professional, sinó també personalment, en veure una dura realitat amb persones que vivien al carrer. Para mí, sobre todo muy positiva por el hecho de tener eso, la experiencia con un poco el exterior, de salir ya del aula para no solo rodar en exteriores, sino rodar con gente que no es parte de la universidad y tener que aprender a trabajar con, bueno, una empresa, en este caso es una asociación, ¿no? Una asociación sí. Real con unas necesidades reales. Para mí ha sido una experiencia súper, súper reconfortante, salimos de ahí súper contentos todos, o sea que... Ha sido todo súper bien, súper súper ameno y súper a gusto hemos estado. Me parece que es de las experiencias más completas que he tenido hasta ahora en la carrera porque no simplemente depende del hecho de grabar en un sitio donde tienes claras las condiciones a las que vas, sino que es un sitio en el que la gente está viviendo y está haciendo su vida. Entonces tú no vas a poder controlar si el sonido suena de una forma, si cuando estás colocando... Entonces es un sitio que te curte mucho porque tienes que sacar buen contenido en un lugar en el que están viviendo y están haciendo su vida. A més, este spot es pretén despertar consciència i empatitzar amb els usuaris que han passat de viure en el carrer a ser atesos en el CAI, un centre on ara viuen persones amb un perfil molt concret que no és l'habitual en el centre. El perfil que tenemos ahora mismo en el CAI es un perfil bastante básico, que es gente que necesita muchísima asistencia, ellos dependen muchísimo de nosotros, son gente pues que tienen unas peculiaridades que no tienen siempre los residentes del CAI, pero en este momento sí es así, ¿vale? Es un perfil que necesita mucho de nosotros, es un perfil muy de calle, es un perfil muy mayor en edad, con las patologías correspondientes a la salud mermada por la edad, por la situación de calle que también... Sí. Entonces, bueno, es complicado trabajar con ellos día a día, entonces son gente que suelen ser muy rutinarios. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.